Explicaré una mica des de la realitat del Baix Camp el que estem fent. La realitat del Baix Camp és la d'una comarca amb un terra molt bo per l'agricultura, amb una comarca eminentment agrícola que ha patit una industrialització brutal. Brutal en el sentit tòxic. Estem respirant allí merda. I el camp ha quedat com la Ventafocs, bàsicament. És a dir, si s'ha sumat la crisi de preus de la fruita seca dels últims 30 anys amb l'oportunitat de tenir rentes tant en la indústria com en el turisme. Llavors els pares han dit als seus fills: fill meu, vés a estudiar, vés a treballar al polígon, fes qualsevol cosa, excepte menys treballar a la terra. I a part, bueno, és com, vale, això, i al mateix temps, però bueno, això, la terra com de més a més, vine els caps de setmana, en comptes de t'aixeques després d'anar de festa i vens aquí a treballar a terra. Llavors, hi ha com una ruptura generacional. És a dir, els fills d'aquests pares que han dit això no en volen saber gaire cosa de la terra. O sigui, ho fan molts, vull dir, estic generalitzant amb tots els errors que comporta una generalització, perquè hi ha casos i casos, però en general és així. Quan es mor el pare, el fill ja passa de la terra, perquè ho feia perquè el pare, doncs, estigués content, no? I la terra cuidada. I això va portant un abandonament molt gran, sobretot en la zona d'interior. O sigui, hi ha dues realitats. Hi ha el pla, que és rentable, i allí el pare ha dit al fill sí. I hi ha la zona més arrugadeta, més arrugada, de turonets i tal, i bancals, que allí doncs, no es percep la rentabilitat de la terra. No? I llavors, bueno, aquest és el punt de partida. Amb una població agrícola que, per un costat, sent una mica de nostàlgia dels temps en els que tot el poble era pagès i tots anaven a... Hi havia una cultura pagesa, inclús també d'arrimar l'ombro l'un amb l'altre. I per un altre costat, això és una part, la nostàlgia, per l'altre costat l'autoodi, aquest que dèiem, l'agropessimisme, de dir, tot això no serveix per res, ha quedat superat per la modernitat, no val res, no? Llavors, què passa? Que els que estan motivats per anar a la terra, a treballar-la, normalment són els nets o els besnets que ja estan a la ciutat, que ja tenen ganes de veure camp, de respirar aire fresc, de no tenir un jefe que li digui com han de fer les coses, tota una sèrie de valors més, diguéssim, per dir-ho d'alguna manera, doncs, espirituals, socials, polítics, digue-li com vulguis, i que la rentabilitat, doncs, és important, evidentment, per guanyar-se la vida, però potser no aspiren a comprar-se el tractor més gran i bueno, doncs, per superar aquest... O sigui, això és una, ja s'ho he dit abans, és una mesura, doncs, de comprar-se el més gran és com per fer valdre, no?, o sigui, justificar que tu t'has quedat a la terra i que pots tenir èxit i triomfar. La manera que ells tenen d'evidenciar això és poder fer-ho gros, no? Llavors hi ha tot aquest altre sector que no ens importa això, tenen uns altres valors, però no tenen el coneixement ancestral que tenen els altres. I els altres tenen el coneixement ancestral, però no confien de que aquests nous que vinguin siguin dignes mereixedors de rebre'l. En general passa això. Llavors s'ha de trencar aquesta desconfiança perquè hi hagi aquesta transmissió i si pot ser, és a dir, hi ha una part del coneixement ancestral molt vàlida i molt rescatable i hi ha una altra part que ja està molt impregnada de la revolució verda, d'agroquímics i tal, no? Llavors és com els que venen de nou igual tenen més inquietud agroecològica, però desarrelament. Llavors, el repte que tinc aquí com a professional és procurar que hi hagi un bon encaix.
entre els dos perfils, no? Bueno, llavors hem de ser molt... O sigui, bueno, jo... Per mi seria revolucionari, fotria, col·lectivitzaria tot i tal, però no va així la cosa, no? He de ser molt cautelós amb la voluntat del propietari, perquè ell se senti respectat i se senti, doncs, que respectat i que pugui confiar que si cedeix la terra arribarà a bon port. Això és el que he detectat després de fer, bueno, el primer que he fet, vaig començar al gener, un tomb per tota la comarca, pels representants dels ajuntaments pertinents, alguns alcaldes, altres regidors, altres tècnics, depèn de l'ajuntament, i els representants de les cooperatives agràries. I amb això m'he fet un diagnòstic de necessitats i oportunitats i obstacles pel banc de terres. I amb això enllaço amb el que deies tu del contingut. I una part de la meva feina és crear una eina que l'estic intentant crear perquè sigui vàlida pel Baix Camp, pel Priorat o pel Pallars, o sigui, bastant neutra, que és simplement gestionar el contacte entre uns i altres, o sigui, que ja en parlaré. I l'altra part és la de posar-hi, investigar models i donar i incentivar, promocionar idees amb solera, o sigui, idees que puguin funcionar, de com aprofitar bueno, aquestes terres que s'han abandonat, perquè evidentment el pla és agroindústria i això ja ho transformarem més endavant perquè ja funciona així, per tant només l'únic argument que pots donar al pla és que ostres, estaria millor fer-ho ecològic perquè doncs, abans el meu besavi agafava l'aigua del pou del mas i la portava a Reus per beure i ara de posar un filtre d'osmosi, no? Vull dir, per aquest valor ambiental val la pena revertir l'agroindústria, però això és més difícil d'abordar d'inici perquè econòmicament ja funciona. On tenim més possibilitats de transformar cap a l'ecològic, cap a l'agroecologia, és a les zones menys rentables. Però llavors tenim el repte de buscar una rentabilitat, no només quedar-nos en lo bonic que és fer les coses com abans i lo bonic tal, perquè la gent allà això li sona hippie. El que vol és que s'hi puguin dedicar i que es creïn llocs de treball, no? Llavors realment és possible, els models agroecològics són viables també econòmicament, si no aspires a molt, no? Llavors, bueno, per la part que he dit de l'eina, que pugui ser vàlida, estem creant una pàgina web que serà de promoció interna, doncs una mica com tenen Terra Franca, no? Que només veus les terres quan estàs inscrit com a usuari, una manera de protegir-ho de l'especulació, si fots un mil anuncios que el pugui veure tothom, pues, algú dirà, ah, mira, ara em faré pagès perquè he trobat un xollo. I igual no vol fer-se pagès, el que vol és després amb aquest xollo, pues, no sé, treure'n. O algú que diu, ah, doncs mira, això, va, vaig a comprar-ho. És per filtrar, no? Només podran veure les terres els que estiguin inscrits com a usuaris i hagin almenys omplert un formulari en el que m'expliquin què és el que... Bueno, quina és la seva experiència prèvia amb la terra, quina és la seva formació relacionada amb l'agricultura i sobretot quin és el seu projecte, què és el que volen fer. Si volen fer hortes, si volen fer fruita seca, tal. I per l'altre costat, el propietari m'explicarà la seva terra a nivell físic i agronòmic, quines qualitats té, si és de secà, si és de regadiu, si hi ha una bassa, si no hi és, si té electricitat, si no en té, si té una nau, si no en té, si hi havia avellaners o ametllers o olivers, si està abandonat, si no. Tot això per tal de que un cop... I també, bueno, també el propietari li preguntarem sobre
què és el que ell busca, quina és la seva expectativa amb aquella terra. Si el que vol és treure'n un rendiment econòmic, per tant arrendar-ho, bueno, en alguns casos potser li hauria de dir m'estàs flipant. I en altres, doncs potser sí que pot aspirar a arrendar-ho, no? I, o si només vol, doncs, diguéssim, despreocupar-se'n i no tenir gaires problemes, o si vol, doncs, que es mantingui el valor de la terra amb els arbres i tot com ho tenia i que segueixi així. És a dir, saber això és important per buscar aquest encaix. Llavors, aquest encaix, en un principi, el puc promoure, però també estem creant una eina perquè ells mateixos es trobin. És a dir, la idea és tenir l'ortofotomapa del territori amb la interfaç del cadastre, les parcel·les cadastrals, tu puguis veure com el SIGPAC, i que al clicar en una parcel·la se't desplegui la informació d'aquella parcel·la en els camps que he comentat. I per un altre costat també que puguis tenir una llista de demandants que puguis clicar i desplegar-te doncs, la informació d'aquella persona. Llavors que tant el propietari com el demandant puguin ser actius a l'hora de sol·licitar conèixer la contrapart. D'aquesta manera ells no tindran directament el número de telèfon. Ho vaig veure així bueno, per la cultura aquesta desconfiada i recelosa, que si amb un propietari comencen a atabalar quatre persones, cinc, sis, preguntant-li per la terra i necessitar-se i tal i qual, doncs potser s'atabala, i també per estar allà al mig. Estar al mig donant aquest marc de confiança i seguretat de tenir una figura de mediador, que en un principi és neutral, i que et permet relaxar la trinxera en la que et poses a l'hora de negociar, no? Perquè cadascú doncs, mira per ell i llavors dius, hòstia, aquest altre igual m'està fotent el pèl o no. Bueno, doncs, una figura neutral, en aquest cas, el que faria doncs, és que diuen, mira, l'ús i costum és doncs, que si tens una terra que està a dalt de la muntanya que no té reg i tal i qual, està abandonada, home, pues, no em pots demanar gaire cosa, podem fer una sessió els anys que tu vulguis, pot ser progressiva, és una mica recomanar per desencallar, no? Llavors jo promouré aquestes cites, ja ho estic fent, de fet encara que no estigui aprovat el reglament, ja aquesta feina ja estic començant a fer. En pic que estigui aprovat el reglament, ja podré començar a formalitzar contractes. Formalitzar contractes vol dir doncs, que tindrem una còpia al propietari, una còpia al pagès i una còpia al Consell Comarcal. En el cas de que hi hagi alguna desavenença, també és oferir el servei de mediació postcontracte. És a dir, no, mira, m'ha tallat aquell arbre que tenia allí, tal i qual, home, doncs a veure, aquí havíem dit que no havies de tocar doncs res, doncs mira, això no ho pots fer, hauries de compensar-lo d'alguna manera. Doncs que no sigui, o jo què sé, o el pagès que diu, és que jo ho faig ecològic i m'ha vingut aquí a fotre'm la bulla perquè tinc l'herbassar i jo el tallo a l'estiu, perquè ara a la primavera doncs, no em cal tallar l'herbassar. Doncs bueno, doncs anar i explicar-li al propietari que això és així i tal, no? Fer aquesta funció, doncs, al final el que feia abans el jutge de pau, doncs és fer això, no? D'aquesta manera es pretén vèncer la desconfiança i el recel de cedir la terra, no? I altres coses que em generen, bueno, llavors això és una part, que és el banc de terra, visualitzar el banc de terra, ara ha sortit la licitació per fer la web i ja hi ha una empresa que ho farà i tal i qual. I una de les condicions al plec tècnic és que estigués fet amb software lliure o amb codi obert, més aviat, codi, sí, és el mateix, no? Codi obert. Per què?
doncs perquè quan els companys del priorat s'hi posin, puguin aprofitar. Perquè quan els de la Comissió de Polítiques Ambientals de les Terres de l'Ebre, que també hi van al darrere, ho puguin aprofitar. Però quan els companys de Terra Franca i tal, doncs també ho puguin aprofitar. I tenir sobre aquella base i caracteritzar-s'ho com vulguin. I una mica la visió és que si això funciona al Baix Camp i la necessitat i el problema és a tota Catalunya, doncs igual doncs es pot extrapolar alguna cosa de l'eina, doncs no partir de zero i fer-ho servir, no? Que això, bueno, doncs ha passat així d'escrit lleis per allí pel Consell Comarcal, perquè els Consells Comarcals a vegades no, volen fer posar-se la medalleta per ells i nosaltres mirem per nosaltres i no tenim per què ocupar-nos dels problemes del veí, però ha passat, ha colat. Llavors, a vegades tenim marge de maniobra els tècnics d'allí. Llavors, de la part aquesta del relleu agrari, de la connexió entre la saviesa ancestral de la terra que es va passant de generació en generació i els nouvinguts, doncs estem en un punt, com deia la companya, apropant-nos al no retorn. És a dir, els qui encarnen més aquest coneixement i aquest valor de saber fer de la terra ja tenen més de 60 anys. I alguns, els que, o sigui, com més vells són, més savis. Així generalitzant també, eh? Llavors estem en un punt en el que és important donar-li primer fet que aquesta gent entengui el valor que té el que ells saben, perquè es motivin per transmetre-ho i acompanyar-ho de persones joves que també entenguin el valor de lo que aquesta gent sap per poder-ho rebre. Bueno, llavors se m'ocorren coses com ajuntar amb un jove que ha sortit de l'Institut d'Horticultura i Jardineria o dels cursos d'agricultura ecològica per aturats amb un jubilat que està doncs, a la recta final de la seva vida laboral, bueno, no que hagi acabat la vida laboral, però està encara allà en l'explotació, i promoure aquest encontre i aquest relleu, no? Que el que ve de nou potser comença a introduir tècniques d'agricultura ecològica que l'altre doncs, bueno, no coneix i tal, i l'altre li explica doncs, quan és la millor lluna per podar, per cavar, per abonar, per regar i quan s'ha de fer cada cosa i és el que entén el ritme de la terra, que això és el ritme de la terra, és el que falta a l'estudiant que acaba de sortir, el ritme de la terra i el ritme d'una explotació i el que t'hi jugues, no? Quan tens la... No, quan has de decidir si aquesta nit surto amb els col·legues o me quedo a casa perquè demà és temps de llaurar o de podar, doncs que tinguis... O sigui, és necessari tenir l'experiència de les conseqüències de, per exemple, decidir anar-te'n de festa aquella nit, no? Ja s'acaba el temps? Perquè així després torna... Vale. Sí. És a mi que han dit que els deixarem xerrar. És veritat, ja m'estic enrotllant, ja no... Uf, vale. Bueno, en fi. Vale, doncs no m'enrotllo més amb això i vull passar també a un tema que em sembla important per generar debat, que és... bueno, un és aquest assumpte de com podem vèncer aquesta desconfiança, aquest sisme generacional. I l'altre és el que s'incorpora de nou, el que ve de nou a fer de pagès i no té família pagesa, doncs va, vale, dones una terra i dirà, bueno, sí, hòstia, i ara he de tenir maquinària per portar això, on estan les eines, o... Que s'espavili. Ja.
Ja, bueno, ja, que s'espavili, però... Si te pregunto eso, se le pongo con más Ja. Bueno, però si estem promovent gent de l'atur que està cobrant 400 euros i s'han de fer pagesos, vull dir, hi ha alguna cosa que falla. Hi ha alguna cosa que falla aquí. Perquè, o sigui, per molt que hagis fet un curs, si no tens rodatge, difícil que t'atreveixis. Difícil. Llavors falta el pas intermig aquest del rodatge. I el rodatge ha de ser necessàriament portar una explotació, però per portar una explotació la Seguretat Social te demana que et donis d'alta de la Seguretat Social, no? I començar ja pagant 150 euros és complicat. No, no, no és així, clar. S'ha d'agafar rodatge. S'ha d'agafar rodatge. El tema de tenir eines a disposició és important. I també estic treballant en el banc de recursos, però aquest tema doncs, és més complex i ja el deixem per un altre dia. Doncs bueno, ara seguim. Muchas gracias.